Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una peça del Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa, el vestit Delfos. El seu autor era Mariano Fortuny Madrazo. Ja per aquests cognoms ja podeu començar a situar-lo dintre de dos grans nissagues. Per una banda, el seu pare, Mariano Fortuny, va ser un dels pintors espanyols més destacats i importants del segle XIX, i de l'altra banda tindríem la família materna, 3 generacions d'artistes ben reconeguts. Ell va viure principalment entre París, Venècia, va néixer a Granada un 11 de maig de 1871 i aquest home es va moure en diferents disciplines artístiques. Ell va ser fotògraf, va ser pintor, va ser escultor, il·luminació, escenògraf, era un virtuós, un geni del que seria la llum, va fer infinitat de patents vinculades amb la llum. El coneixien com el petit Leonardo. Però dintre de totes aquestes disciplines, on va destacar i es va posar el seu nom en lletres daurades com personatge del segle XX, va ser amb les seves teles i els seus teixits. Ell va plasmar tot aquest amor, aquesta passió per la pintura amb una àmplia gamma cromàtica que van quedar de manifest en el que serien aquests vestits Delfos. La seva primera aportació dintre de la moda va ser a través del agnosus, una espècie de gran echarpe, així com una peça allargada, mig circular, femenina, que les dones s'ho posarien al voltant del coll, de les esquenes. A nosaltres ens recordaria més entre una bufanda i un xal, no? Ja seria com un element així innovador, amb una clara influència cretense. És més, vindrà arrel d'un viatge que va fer a Grècia, amb la que posteriorment seria la seva esposa i companya, Henriette Nigrin, i a partir d'aquell moment es notarà aquesta clara influència. Posteriorment ja vindrà una peça de clara inspiració en los chitones jónicos, en el que seria l'escultura clàssica grega, com per exemple una escultura àuriga de Delfos, precisament d'aquí agafarà el nom, i en el 1909 ho patenta aquesta peça, els vestits Delfos. Aquests vestits eren creats de manera molt secreta. Aquest prissat, aquests tintats, no ens ha arribat als nostres dies. Era un misteri, era gairebé com si el seu estudi fos un laboratori així de màgia, d'alquímia. A més, estaven decorats amb conques de cristalls de Murano. Eren vestits únics, irreproducibles. A més, tenien la particularitat de que es podien així com plegar i quan es presentaven estaven ubicats en una capseta allò personalitzada que a nivell de màrqueting era ideal, vull dir, tant el vestit com la capseta eren únics. Aquests vestits, a més, van suposar una gran alliberació en el cos de la dona perquè prescindeix de tot el que serien els mirinyacs, els corsers, les cotinyes, los polissones. Era un vestit que anava directament a sobre de la pell de la dona, sense roba interior, sense cap tipus de constrenyiment, no es constrenyia el cos de la dona. A més, era un vestit que en un principi estava pensat perquè fos lluït dintre del que era la llar, però arrel de que ballarines com Anna Pavlovka o altres artistes ho van presentar i el van poder començar a lluir, que en els anys 20 aquestes peces es van començar a conèixer i a ser utilitzades per dones, ballarines de l'alta societat. No tothom tenia accés ni tenia possibilitat a poder tenir una peça única i exclusiva d'aquests vestits Delfos. Fortuny no creava els seus propis teixits, ell feia una selecció i feia que els portessin de diferents parts del món, de la Xina, del Japó, de la Índia, allí, per exemple, també vindria d'Escòcia o d'Alemanya. Llavors, en aquest laboratori seu faria aquesta màgia, aquesta alquímia, i s'encarregaria de fer el que és el tintat, el prissat. Aquestes peces venien en un to cru i ella s'encarregava de fer aquesta transformació. Diu a la llegenda, i una mica ha quedat així entre el misteri, que potser va ser la seva esposa, l'autora, ja sigués o bé d'aquesta tècnica o del teixit, no se sap massa bé, però que podia haver sigut ella l'autora, no? La creadora. Precisament en el moment que ella, en el 1909, presenta la patent, hi ha una frase que diu que ho fa ell
ell, pròpimament com l'autor, però que en realitat la persona creadora era la seva esposa i facilita el que és el nom de soltera d'ella. Això podria ser, entre altres coses, perquè en aquella època a França, on presenta la patent, estava vigent el que era el Codi Napoleònic i això el que implicava és que cap dona podia presentar res, vull dir, no podia tenir un negoci propi, no, amb el seu nom. A més, Fortuny és un nom que pot obrir moltes portes i que pot tenir una miqueta més d'influència en jurats en el que bàsicament són homes els que decideixen. El que està clar és que aquesta tècnica del plissat, aquesta àmplia gamma cromàtica, això no ha arribat a nosaltres. Totes aquestes fórmules que estarien en aquest laboratori van desaparèixer en el moment que ell va morir. Com us he dit abans, no? Que la dona se pogués encarregar de destruir-ho tot, o almenys no es va tornar a produir. Hi ha vestits molt concrets, no va ser una producció seriada, molt poquetes dones van poder tenir aquest vestit Delfos, no totes que ho demanaven ho podien tenir, estava jo relegada gairebé a X persones molt concretes i molt especials. I si voleu saber exactament la descripció d'aquest magnífic vestit i veure'l, aneu, us ho proposo, al Centre de Documentació i Museu Tèxtil, la Terrassa aquí, que el tenim al carrer Salmerón. També podeu consultar a través de la seva pàgina web, entrar al Imatex, que seria el banc d'imatges que tenen, on surt tot explicat. Busqueu el vestit Delfos i quedareu meravellats amb la descripció de com estava realitzat aquest vestit. Són 4 peces, allò enganxades. Bueno, xafardejo a la pàgina web del Museu Tèxtil, a l'Imatex, que us encantarà. I res, això és per avui tot el que hi ha i fins la propera. Adeu!